Homicidi en estranyes circumstàncies aquesta matinada a Reus. Un home ha estat trobat mort prop de la plaça de la Pastoreta. La víctima, veí de Reus, de 43 anys i de nacionalitat albanesa, hauria mort a causa de l'impacte de diversos projectils. De fet, ha estat localitzat mort prop de la 1 de la matinada, estès al terra amb ferides per arma de foc. Segons informa l'Agència Catalana de Notícies, la víctima estaria relacionada amb l'autoria d'un homicidi anterior ocorregut a Cambrils el 2008. Els motius podrien estar relacionats, doncs, amb una possible revenja. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat patrulles de la Guàrdia Urbana i dels Mossos d'Esquadra que han assumit la investigació del crim. Segons expliquen els testimonis, s'haurien sentit almenys 4 trets i les rodes d'un vehicle marxant a tota velocitat.